L'Associació de Col·leccionistes de Mollet ha organitzat una nova edició de la Fira de la Joguina. Ho ha fet al Mercat Vell, on els més melancòlics s'han pogut traslladar la seva joventut i infància amb peces i joguines de fa temps. Joguines velles i també d'altres fetes a mà és el que s'ha pogut trobar en aquesta nova edició de la Fira de la Joguina de Mollet. Durant tot el dia, el Mercat Vell s'ha omplert de diferents estants amb taules plenes a vessar de joguines que han portat els paradistes de l'Associació de Col·leccionistes de la ciutat. Són coses de els meus nets, que ja no els agrada, no juguen, i llavors bueno, és una manera de dir, bueno, l'aprofito un altre noi o altra nena. Sempre hi ha clients que venen tots els anys i bueno, també agafa una miqueta de novetat, a vegades que no ho saben, i bueno, fa molta gràcia, sobretot als pares, explicar-los als nens què és el que han vist, no? I això ho tenia jo, això, amb això jugava jo, és interessant. Precisament aquests records d'infantesa i joventut són els que ha viscut en Vicenç amb la seva filla Rita. Mola, no?, o veure cotxes majoret, que ja gairebé no hi són, i et permet tornar a ser una mica nen. I per ells, doncs, descobrir coses amb les quals tu jugaves i ells trobar rampoines amb les que continuar omplint l'habitació. La meva mare, una petita, llegia aquests còmics i l'hem trobat en una parada que és d'una llibreria. I m'ha fet molta il·lusió perquè em venia de gust llegir alguna cosa que havia llegit la meva mare. L'Associació de Col·leccionistes de Mollet ha convidat l'associació Animalets la Llagosta a posar la seva parada també per donar-los un cop de mà per aconseguir els recursos necessaris per seguir alimentant els més de 45 gats que tenen al refugi i 200 que alimenten del carrer. Hemos traído todos los juguetes que teníamos. No hemos traído juguetes de gatos, queríamos traer juguetes de gatos y no hemos traído porque ya no nos cabían más. Al llarg de tota la jornada, grans i petits han desfilat pel Mercat Vell a la recerca d'aquella joguina o còmic desitjat.